Els dimarts és el dia de les xarxes socials i les oportunitats. Albert Vico, especialista en comunicació i estratègia digital. Hola, Albert. Hola, què tal? Tu li deies Fittipaldi? Totalment, sóc molt boomer. No només ho deia, sinó que encara ho dic, això de Fittipaldi, i a més això de tu que mires des de l'espejo con cara de conejo, jo ho cantava també. De fet, crec que era un joc Mira la Marini Pérez. Oi que sí? Era un joc que fèiem a l'escola i li cantàvem algú altre. Era allò de picamans i tot, i sí. Boomer i senyor gran. A mi em passa que de vegades et venen com una mica de flashbacks, no? Sí. De frases que després les interpretes i dius, dèiem això. Això ho dèiem, i la cosa és per què ho dèiem? I com és que ho dèiem si eren un grup que no ens tocava escoltar-los? I l'altre dia també hi havia, a Twitter hi havia una conversa social d'algú que deia per què fèiem sorra fina al pati? És veritat, agafàvem les joanoles, posàvem sorra i anàvem aquí, no sé, traient sorra fina. A veure, perquè alguna cosa havíem de fer, i no hi havia tanta tecnologia, alguna cosa havíem de fer. Clar. Mira, com que som positius de mena, tu també ets tecnooptimista com jo, avui un cas d'èxit, no? Crec que ens vols explicar. Estic supercontent de poder fer aquest tema, de portar-lo aquí al Pop-Up i que n'aprenguem. És un cas d'estudi, un exemple de com detectant una necessitat pots acabar creant un servei i si fas bé el contingut i ho gestiones bé, com pots acabar creant un negoci. Avui us vull presentar una empresa catalana que neix a Cunit, al Baix Penedès, que té les oficines a Reus. Per situar-nos, tenen 335.000 seguidors a TikTok, 105.000 seguidors a Instagram. Veurem que les xarxes socials han estat clau al seu negoci, però escoltem un petit àudio del que fan ells a TikTok. Esto aquí algo ha tenido. Esta aleta es china, no es original. Por eso no cuadra bien. ¿Cuántos propietarios ha tenido el coche? Creo que yo soy el segundo, porque la chica era una chica que me debía dinero y lo tuvo de toda la vida, si no me equivoco. Sembla com un testimonial, no? Sí, és un senyor que va amb una maquinària, és a dir, porta un iPad, que el que fa és registrar tots els errors que dona el cotxe, porta també un lector que mesura quantes capes de pintura o no sé com es diu en català, massilla, s'ha posat en la xapa del vehicle. És a dir, són gent que detecten errors amb cotxes o mentides, coses amagades amb cotxes de segona mà que es venen. Molt bé, i això ho expliquen a TikTok d'aquesta manera, no? O sigui, sense cap ball. Del 2000... Sí, no ballen. De tant en tant ballen, per això, perquè saben integrar molt bé el contingut amb el llenguatge propi de la xarxa. A l'any 2018, la Marta Sol Molina, que és la nostra convidada d'avui, es volia comprar un cotxe de segona mà i com ens passa a molta gent, jo, per exemple, no tinc ni papa, o sigui, no sé res de cotxes, i quan necessites comprar-te un cotxe demanes a algú que en sàpiga. Llavors la Marta li va demanar ajuda al Sergi, que és un noi que va estudiar enginyeria mecànica, que és un malalt dels cotxes. Saps el típic amic que en sap molt? Ai, sí. Doncs el Sergi. I vam veure que, ostres, aquest servei igual li seria útil a algú altre. Aquesta necessitat que tenia la Marta ho podia fer extensible a molta gent, no? Doncs a partir d'aquí, que ens ho expliqui la Marta i veuràs com en podem aprendre moltíssim en el tutorial d'avui. Va, doncs saludem a la Marta Sol Molina. Benvinguda al Pop-Up, Marta. Hola, bones. Crec que sou a Madrid, no? Aquests dies avui sou per feina. Sí, ara mateix estem aquí a Madrid. Molt bé. Marta, realment això vas aconseguir donar oportunitat, això que ens explicava l'Albert, no? Tu te n'adones que aquest assessorament que tu vas necessitar a l'hora de comprar el cotxe ho necessitem una mica tots, no? Clar, sí, jo ja et dic, el 2018 necessitava comprar un cotxe i estava tan perduda, o sigui, és que no sabia ni com buscar-ho, ni com... Tenia molta por de que m'estafassin i al final, doncs bé, ell em va ajudar i vaig pensar, hosti, doncs si això a mi m'ha ajudat tant, per què no hem d'ajudar més gent? I així va sorgir la idea. Després vam decidir fer una web així una mica doncs, amb els estris que teníem, no? I bé, fins al 2021, que va ser quan vam pujar el primer vídeo a les xarxes socials, a TikTok, i va pegar un boom. Vam tenir més de 7 milions de reproduccions. O sigui, directament ja vau dir, nosaltres anem a TikTok, quin ull, però de quin camp vens tu que vagis tenir tanta visió? Jo vaig fer ADE i comerç internacional, però la veritat és que a mi les xarxes sempre m'han agradat i és una cosa més bé com a hobby. Sí, com a hobby, però mira on t'han portat a Madrid, perquè ja no és una empresa local, sinó gràcies a TikTok i a tot això heu arribat ja a nivell estatal també, no? Ara mateix estem a Barcelona, a Madrid i a València.
I tot comença aquest any. La Marta ha parlat del Sergi, o el Sergei, no, Marta? Sí. Que és la persona que en sap tant de cotxes. Ell per què en sap tant de cotxes? Explica'ns-ho. Home, perquè a ell, des de ben petit, que li encanten. O sigui, doncs va començar arreglant cotxes, després comprava, venia, i és per això. És que és un apassionat des dels 5 anys, diguéssim. I tu dius, vaig aprofitar-me del seu coneixement perquè no m'ensarronin, perquè no m'enganyin a l'hora de comprar el cotxe, i hem vist vídeos, vam tenir un munt de vídeos a TikTok i a Instagram, on podeu detectar si, per exemple, el venedor ha retocat el quilometratge, per exemple. Important. Si el cotxe està repintat, si aquell cotxe ha tingut un accident algun cop, si són els accessoris originals. Tot això, com es detecta? Com es pot saber? Amb totes les eines que tenim i el coneixement. Clar, és que ara estava pensant, Marta, que sempre diem, la viralitat és la superficialitat, i en aquest cas no, vosaltres la viralitat us ha portat a l'èxit, però perquè hi ha de fons un contingut, i el contingut està ben fet, no? Home, al principi ens va costar molt, perquè, clar, jo vaig començar amb l'Instagram i feia sobretot imatges. Però, esclar, fins que no vaig entendre què eren els vídeos, perquè, clar, amb una imatge tu pots entendre, no?, que nosaltres tenim eines, però no acabes d'entendre ben bé quin és el servei que oferim i fins a quin detall podem revisar els cotxes. I llavors, clar, tot això fa que la gent li agradi i vulgui comprar aquest servei. És molt interessant, perquè és el que a l'Albert i a mi m'agrada, que és el tema útil, no? De servir per alguna cosa, que som uns fans d'això, no? Uns fans d'això, i el que diu la Marta està molt ben apuntat. El que passa és que ells, no sé qui hi ha al darrere de l'estratègia digital, si és la pròpia Marta o si ho van veure clar, fins i tot en les imatges que pengen a Instagram, si us hi fixeu, si entreu al seu Instagram, ells es diuen Need Car Help, o sigui, necessito ajuda amb el cotxe, en anglès, tenen l'estètica de les miniatures de YouTube, és a dir, fan un contingut que és molt cridaner visualment, que ja de seguida t'enganxa, però clar, si a més no cal que t'ho expliquin amb un text, amb una parrafada que et diuen, doncs sí, nosaltres revisem el teu cotxe de dalt a baix. Molt bé pensada la frase, no? Clar, i tenen el vídeo on tu veus què fan al detall. Com se us acut això de posar-vos a xarxes? Perquè d'entrada potser el més útil hagués sigut, o el més lògic hagués sigut anar a oferir aquest servei a tallers mecànics, per exemple. Home, jo ho vaig tenir molt clar. Jo crec que les xarxes avui en dia és algo que hem d'estar allà, la veritat. I sí que al principi també anava a moltes autoescoles i de més, i això també ho vam fer, però jo tenia claríssim que havíem d'estar a les xarxes. I sobretot amb el tema del Covid va ser com que sí o sí ens havíem d'obrir al món i clar, amb el tema del Covid sobretot és que va ser com el moment, perquè era el Covid, la gent no es podia desplaçar i potser, no sé, no? Imagina't, tu estàs a Sevilla o on sigui que estiguis i veus un cotxe que està aquí a Barcelona. Clar, perquè ara molta gent compra els cotxes a través de les xarxes d'internet, ho veuen i veuen una bona oferta, però clar, s'han de desplaçar aquí per veure si es compren el cotxe. Però, de totes maneres, Marta, jo crec que hi ha una història més també de fascinació de virar el vídeo, A banda que tu necessitis aquell vídeo, jo crec que és tan curiós i tan a veure que són coses que pots aprendre d'un camp que no en tens ni idea, no, que també hi ha com una fascinació, com per exemple gent que mira, que igual no es maquilla, però que mira vídeos de maquillatge. Tu creus? Això també ho has detectat, Marta? Sí, i tant, i tant. De fet, hi ha molts mecànics que ens segueixen i que realment no volen aquest servei perquè ja poden fer-ho ells d'alguna manera, no? Però volen aprendre. Volen aprendre. I gent inclús que no li agraden els cotxes. Mira, això és el que jo he detectat. Perquè li agraden. Això és el que jo he detectat. Perquè he parlat amb molta gent, però de veritat, molta gent que segueix el vostre compte, que comentem els vídeos i que els cotxes no ens interessen gens. Però ens agrada aquesta història perquè al final, en cada història que expliqueu, hi ha un relat. Per exemple, si algú porta un cotxe, tenim un vídeo per escoltar, si algú porta un cotxe o ens intenta enganyar i dir-nos que aquell cotxe està bé i detectem que no, allò és com un petit programa de tele que es fa viral, escoltem-ho. ¿Qué ha pasado aquí? Aquí, las puertas están repintadas. Si está todo eso partido, Sí, este es un golpe bueno con un badén. Aquí. Son muy buenos. Vale. A mí me cabe que sí, se monta así. No, que dicho que no se va a chupar. No,
Clar, i a més, és un llenguatge com molt natural d'una conversa, com si tu estessis allà, no? Però si et fixes també és molt televisiu perquè distorsionen la veu del venedor perquè no se'l reconegui, perquè clar, al final aquell senyor... Explica'ns què es veuen aquí, aquest vídeo. Sí, en aquest vídeo estem veient un venedor que està parlant amb un dels tècnics de l'empresa que li diu, aquí què ha passat? Aquí hi ha un cop molt fort per sota. No, jo no he tingut mai un cop, que et dic que no. Li diu, sí, això està pintat i repintat i a més hi ha molta massilla, vull dir que aquí hi ha hagut un bon cop. Però vols dir que és càmera oculta, això, Marta? No. Això ens passa molt sovint, molt sovint. És una cosa que, bueno, per exemple, no, d'estar mirant el cotxe i que et digui el noi, no, jo no he baixat els quilòmetres, o jo no he tret els errors, i que tu diguis, a veure, si és que ho estic veient. És així, per tant, cada 2 per 3 ens passa. Això és que hi ha molta estafa en el món del mercat del vehicle de segona mà o hi ha gent que ven el cotxe i realment no sap què està venent perquè potser hi ha hagut propietaris anteriors que també els hi han colat amb ells? Home, hi ha de tot, però normalment els vídeos que pugem és perquè realment aquesta persona no té bona fe. Clar. Vale. I com reaccionen quan els enganxeu i dieu, tu, aquest cotxe que m'estàs venent de 110.000 quilòmetres, això hi ha vídeos que ho expliqueu tal qual, 110.000 quilòmetres i té 190.000 el cotxe realment. Ells com reaccionen? Què fan davant vostre? Perquè és allò, m'heu enganxat amb una mentida. Clar, és com que fan que al·lucinen. És així, tal qual. Com pot ser, no? Es fan una mica els suecs. No m'estranya que tinguin èxit aquests vídeos, perquè al fons són videodenúncia també, no? Totalment. D'alguna cosa que s'està fent malament. Però a veure, el tema que anàvem nosaltres amb l'estratègia digital, Marta, tu parles així com si fos una cosa fàcil, el que has aconseguit, i ara aquí que ho fem com una mena de tutorial per ensenyar altres empreses com poden aprofitar les xarxes socials. Clar, tu has fet aquesta estratègia o va ser simplement com tu dius? Instagram semblava una publicitat pura i dura i no funcionava. Vam anar a TikTok, vam començar a fer aquests vídeos i la cosa es va disparar. És així de fàcil? Home, amb el tema de TikTok, jo sempre, a part de TikTok, sempre he intentat investigar unes altres xarxes. Hi ha xarxes que no coneixem i que creiem que poden ser superútils a l'hora d'expandir-se. TikTok sí que és molt conegut, però n'hi ha unes altres que ara mateix estem intentant també entrar-hi. Digues, explica. Home, volem saber. N'hi ha moltíssimes. Ara mateix n'hi ha una, per exemple, no me'n recordo com es diu, però és únicament utilitzen el so. És, diguéssim, com una ràdio. Per posar-vos un exemple, imagina't que estàs en un restaurant i que pots apropar-te a qualsevol taula i escoltar la conversa que tenen. Si t'agrada, et pots quedar i parles amb ells, i si no, doncs te'n vas a un altre. És això, és tipus ràdio, però tu pots interactuar. Clubhouse o els espais de Twitter? Això mateix, això mateix. Sí, amb àudio. Clar, però potser perd la força aquella del que és visual, no? De que vosaltres esteu ensenyant el cotxe, esteu ensenyant com el venedor ha intentat amagar un cop o ha intentat amagar que el quilometratge no és real, no? Sí. Bueno, són maneres. Però està clar que t'has d'anar actualitzant. S'ha d'investigar. O sigui, jo, per exemple, amb el tema de TikTok, doncs és el que us comentava abans, que sí o sí em fixava en imatges únicament, en fotos, a l'Instagram, però fins que no vaig estar al TikTok i vaig pujar el primer vídeo, jo no me'n vaig adonar. Llavors, sempre s'ha d'estar en constant moviment i aprendre de qualsevol xarxa. Vale, i aleshores, des de les xarxes fins que et contracten, què ha de fer la gent? La gent veu un vídeo i vol contactar-vos, llavors com ho organitzeu tot això? Sí, o sigui, primerament la persona ens veu a TikTok, perquè és allà on realment hi ha moltíssimes reproduccions. A partir d'aquí se'n va a l'Instagram, perquè nosaltres a cada vídeo és superimportant posar el següent. Primerament, posar el copy, perquè t'entenguin, no? I després, al final, posar un call to action, que es diu, que és bàsicament fer que la gent faci alguna cosa. O sigui, els enviem directament a l'Instagram. Si t'ha agradat aquest vídeo, vés-te'n a l'Instagram, posem. I a partir d'allà sí que contacten. Ah, d'acord. O sigui, a l'Instagram està l'enllaç de la web, van a la web i contacten amb nosaltres. I després també, si ens envien, per exemple, un missatge directe, tenim una persona que únicament es dedica a contestar aquests missatges.
i els hi envia un enllaç perquè contactin o bé amb la web, o bé per la web, o bé per WhatsApp. És a dir, això que ens està explicant la Marta d'una manera super senzilla i que s'ho han inventat a Cunit, que és on va néixer tot, de manera casolana, és el que els teòrics d'això de les xarxes en diem una estratègia transmèdia. És a dir, perquè la gent que està a casa ho entengui. A l'empresa de la Marta el que fan és capten a la gent a través de TikTok, els envien a Instagram perquè hi contactin, des d'Instagram els deriven al WhatsApp Business per acabar de fer el negoci i potser a la web, que tenen una pàgina web, acaben de tancar el contracte. És això una mica, no? Sí, exactament. Clar, em queda una mica la curiositat de saber si això que deies de la pàgina web, no? Si tot ho feu via xarxa sense tenir cap mena de seu central de pàgina web o bé sí que hi ha un suport també de seu central. Realment, sí o sí, al final acaben comprant tots per la web, però, clar, s'ha de parlar amb ells perquè normalment tenen molts dubtes. Volen preguntar absolutament de què tracta aquest servei, perquè és una cosa molt nova. Llavors, abans de res, o bé truquen o bé ens pregunten per WhatsApp i després acaben comprant a la web. És que cada vegada la gent ens estem acostumant més a parlar com si fos la veïna. Total. Amb les marques, no? És a dir, de seguida, en lloc d'anar a la pàgina web, obrir formulari, enviar un WhatsApp... Una conversa directa. Un missatge directe per Instagram, també. Arriba un moment ja que la gent que té marques ha d'estar com amb uns tentacles brutals, no? Absolutament, Marta? perquè el que busquem és això, no? Que ens responguin, que ens expliquin, que parlin com nosaltres, que els entenguem. Sí. És això. Marta, això vosaltres sou pioners? Home, jo crec que intentem sempre ser molt personals en aquest Sí, però vull dir, existeix alguna altra empresa que fa això que feu vosaltres? Aquí no. Amb vehicles de Espanya, segona mà, no. No. No ho sé, doncs mira que hi ha fires de segona ocasió i totes aquestes coses, vull dir que teniu feina... No hem fet la pregunta de quan costa això, clar, és veritat, perquè és veritat. Potser la gent diu, doncs és molt interessant. O sigui, contractar el servei de Need Car Help representa que és analitzar un vehicle concret o com funciona? Això, què feu quan us contractem? Això depèn d'on estigui el cotxe i de quin tipus de cotxe és. Si, per exemple, està a Barcelona o a Madrid i es tracta d'un turisme, són 199. Si és un 4x4 o furgoneta, llavors són 249. I si és un deportiu, 299. I amb tot això què en feu? Vosaltres em certifiqueu que aquell cotxe està perfecte o que està tal qual m'ho està dient el venedor? T'enviem un informe amb tots els punts detallats, t'enviem fotos i vídeos en el cas de que no puguis estar-hi i et truquem i et diem com està el cotxe i si val la pena comprar-lo o no. Una escanejada de tot el vehicle. Escolta, molt interessant avui, realment era una classe, perquè jo crec que moltíssima gent que n'està escoltant ho pot aplicar ja no només a marca personal, també, fins i tot, no? I tant. A marques, això que heu fet. Moltíssimes gràcies, Marta, de Need Car Help, per tot això, i és curiós, no?, que l'explosió del vostre compte vagi ser en confinament quan no ens podíem ni moure. Tal qual, és veritat, Que no fèiem servir el vehicle. És veritat. Enhorabona per la feina, gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, Albert, doncs mira, ja entraré en profit, no? Totalment, i si a algú li passa com a mi, que no li agraden els cotxes, però zero, però us agrada aquest tipus de contingut, també hi ha altres dos comptes. A TikTok hi ha un noi que es diu El Mecánico de TikTok, que el que fa és això que dèiem al principi, que tu i jo som malalts d'aprendre coses. Sí. I ells ens expliquen, però jo a vegades vaig al mecànic i penso, m'acaben de sablar una pasta i no sé què m'han fet. Doncs aquí pots aprendre, perquè el Mecánico de TikTok t'explica què és el que fan dintre dels cotxes. I després hi ha un altre noi que es diu Adrián Lange, que és un trombonista gallec expert en cotxes de segona mà, que ell diu, el seu lema és com més òxid, millor. I té uns cotxes xulíssims i un tarannà d'explicar-te pels inútils com jo, que no sabem què és una bugia, com funciona un cotxe, espectacular a Instagram.